Bueno, hola mamá, ¿qué tal? Bueno, Hola. aquí estem el Kevin i jo i estem intentant fer alguna cosa especial i aquesta és la tercera vegada que durant el dia estem intentant gravar alguna cosa interessant. Bueno, esperem que alguna d'aquestes cançons t'agradin i bueno, no sé, és el que sabem fer, ¿vale? Bueno, va, vinga. One, 1, two, 2, 3, three, 4. four. Happy Happy birthday to birthday. you. Happy birthday to you. Happy birthday, Margarita. Happy birthday Bueno, felicitats, que Felicitats. ja et vas fent gran, eh? Bueno, tu per què ries? Nada, tu també. Sí, ja. Bueno, Bueno, bueno. sí. Bueno, Bueno, felicitats. ei, no Oh, m'estàs és tu, jo, llegint. vinga, vinga. Vale. Felicitats. Felicitats. Ah. Bueno, va.